fem doncs, és oferir una matèria relacionada amb les transferències, la higiene postural, anatomia i fisiologia del cos humà i també ajudes mecanitzades. L'alumne té l'oportunitat de practicar tant en dinàmiques de grup com individualment per assolir un progrés dintre el que són les pràctiques i després de cara al futur professional i a la seva estabilitat laboral.